L'exposició tracta d'escaragols, una paraula molt simple de dir però amb moltes espècies. Estem parlant que després dels insectes són l'espècie més abundant i la idea és veure la biodiversitat que tinguem en la nostra comunitat i sobretot en la nostra comarca de la Costera. Havent d'alguna manera distribuït el que és el local, la sala, en caragols terrestres i caragols aquàtics, encara que havem buscat un poquet parlar de la vida d'aquests animals, les curiositats, la seva distribució, la seva forma de reproduir-se. I bueno, havem intentat posar-lo en un lloc molt reduït, per tant, al final havem tingut que limitar el nombre de fotografies al voltant de 40. Així l'hem posat al voltant d'uns 35 o 40 espècies de caragols, però en realitat en la nostra comunitat hi ha moltes més. Estem parlant de milers d'espècies al llarg de la història que han anat extingint-se i que han anat, poblant de nou el nostre territori. És a dir, que el problema és ser capaç d'identificar aquestes espècies. N'hi ha de molt menudes i de molt grans, és a dir, que estem parlant d'espècies molt diverses. Bé, en realitat, sobre aquestes espècies podríem dir que la quantitat de biodiversitat és limitada, és a dir, apenas unes 200 espècies no arriba, però tenen unes morfologies tan diferents, uns colorits tan alternatius que fan que moltes vegades pensem que tinguem moltes més espècies. Llavors el que he intentat és així plasmar, hem intentat posar la representació més important de totes les espècies de la costera. Així doncs, la majoria d'elles s'identificaran perquè han format part o bé de la cultura culinària, és a dir, la gastronomia és una part important del consum d'aquest tipus d'animal. També n'hi ha alguns que s'anomenaven caragols pato perquè eren d'alguna manera rebutjats com a menjar per a l'ésser humà, però s'utilitzaven com a menjar per a lo que eren els animals, en especial els patos. I també trobem algunes espècies que són omnívores i que s'encarreguen d'eliminar un poquet el que són l'excés de caragols. I aquestes espècies a vegades són una forma de controlar els propis caragols. També estan representades en aquesta exposició. I per últim parlar que hi ha caragols que és molt difícil de trobar, com per exemple un que tinc justet així darrere, que és el caragol lapa. És un caragol molt raro perquè només apareix en tipus de surgències o brollidors d'aigua molt neta, la qual cosa cada vegada és més escassa en la nostra comarca. Doncs és difícil trobar-lo avui en dia en la nostra comarca. En general podríem parlar que aquests animals tenen un període de vida que no supera els 2 anys. Per tant, estaríem parlant que l'any que ve l'animal que trobem de segur que no serà el mateix que hem trobat enguany. És a dir, que pràcticament fan la seva vida, se reprodueixen i res, s'incorporen a cicles biogeoquímics de la natura. Bé, parlar també que aquests animals són bioindicadors de lo que és la qualitat del sòl. Alguns d'ells poden indicar-nos que el tipus de terreny és molt productiu. Per desgràcia també és un poc escàs el trobar aquest tipus d'animal en aquestes terres nostres, però la zona de Genovés encara manté certs tipus d'estrats que se poden considerar bons i per suport la Serra Grossa és molt rica en aquest tipus d'animal. Per tant, diguem que el que són les serres més baixes tal vegada tinguin menys d'aquests animals, però les serres més altes encara mantenen una gran biodiversitat. En la Vall d'Albaida podrien trobar les mateixes espècies que tinguem així, és a dir, que parlar de la costera, parlar de la Canal de Navarrés, la Vall d'Albaida, tal vegada siga molt semblant. És possible que algunes espècies dominen més, per exemple la xoneta és més típica en la Vall d'Albaida que no en la zona de la costera, però en la costera ne trobem prou quantitat d'aquest tipus de caragol. És un caragol que s'ha consumit, era un caragol molt típic en les paelles, era un caragol que durant molt de temps ha sigut el preferit, pràcticament és el manjar, el plato estrella que es poguera dir de lo que és la gastronomia valenciana, i per desgràcia ha sigut molt perseguit per aquest consum i el que ha fet és d'alguna manera baixar la seva població. Algunes espècies com el Theodoxus valentinus ha patit el que és la pressió de l'ésser humà
i per desgràcia el van descobrir en els anys 80 en el riu de Sants, en l'Alcúdia de Crespins, i a dia d'avui, per culpa de la sobreexplotació, probablement ha desaparegut. Entonces, se podria dir que és una espècie que per culpa de la pressió humana estem quasi en situació de veure-la extingida. Esta altra, esta és la Theodoxus pelascoi, la tinguem en la part del riu de Bellús, és a dir, la part que dona Bellús. I aquesta espècie també està patint la sobreexplotació, encara que a dia d'avui se podria dir que manté un caudal d'aigua a la zona que permet la vida a aquest tipus d'organisme. Encara així, recordem que només se troba en unes quantes llocs i comarques de la nostra zona de la costera. De fet, en la Vall d'Albaida no s'ha trobat. Però, diguem que avui en dia no es considera que estigui en perill com ho ha estat el Theodoxus valentinus. Per tant, és una espècie que encara la puguem salvar. És a dir, que considera que la gent conega cada vegada un poc més aquest tipus d'animals que li diguem perletes, per el colorit tan semblant a les perletes del rosari, dels collars. I dir que gràcies a algunes accions que hem fet aconseguim que se mantinguen encara en poblacions prou abundants. Este caragol té molta història, perquè en realitat el caragol estàvem parlant d'un caragol que no ha sigut bo per a les persones d'ací, però ha sigut molt consumit en un passat. Doncs este caragol té un avantatge, li diguem moratros jueu, caragol pudent, però té fins a 6 capes de closca. Per tant, el fa idoni per a tirar-lo directament al foc i consumir-lo del foc, és a dir, que aguanta molt la temperatura. Per tant, els homes del paleolític el consumien en molta quantitat. Per què dic això? Perquè un company va fer unes investigacions i va trobar que en un dipòsit del paleolític havia una gran quantitat d'aquest tipus de caragol. I al veure que aquest caragol aguanta molt la temperatura, el que hem pensat és que, encara que siga menys bo per a consumir, és més resistent al foc. Per tant, se podia coure amb més facilitat. Així tinguem alguns dels fòssils que ens queden d'aquest tipus de caragol. Aquests fòssils, per supost, són també de la comarca, és a dir, estan extrets de la zona de la Penya Roja nostra. També tinguem problemes en caragols que ens venen de fora, perquè en realitat quan un animal que no és de la comarca apareix en la comarca sembla com si se fera l'amo, i efectivament. Així tinguem un parell d'espècies que s'han fet les ames. El que passa és que nosaltres encara disposem de caragols com és el melanopsis, que és el caragol de riu comú, que es controla, però ja estan donant molts problemes. Per exemple, el Potamopyrgus, és un tipus de caragol que és molt menudet, però arriba a posar-se en terra i acaba tapissant tot el sòl. Per tant, impedeix que qualsevol altre caragol colonitzi el lloc. Llavors el fan molt perillós. En el delta de l'Ebre el tenen ja com a un dels pilars a extingir. I així tinguem el fisa. El fisa és molt comú en les zones on hi ha molta matèria orgànica. Per exemple, quan hi ha una gran neteja de lo que és l'horta, l'all o la ceba, pràcticament aquest caragol se troba com en casa. És un caragol que no té molta por a la falta d'oxigen. És un caragol que pràcticament colonitza el que són les nostres sèquies i se fa l'amo. I precisament tota la zona de lo que és les sèquies que donen al riu, per la zona on fan alls, n'hi ha molt d'aquest tipus de caragol, el fisa. En realitat, aquests caragols jo no les he considerat com a invasores, perquè en realitat no fan tant de problema en la nostra comarca, però sí que es consideren com a al·lòctones, espècies que en un futur podrien arribar a donar seriosos problemes.
que vinguen i que gaudisquen de lo que és l'exposició, que tindreu fotografies amb el nom científic, el nom valencià, el que he pogut trobar, perquè no sempre trobem el nom valencià, el nom en castellà i, per supost, la seva distribució. Recordar que la gran majoria dels organismes, dels animals que tinguem, són de distribució mediterrània. Justament n'hi ha uns quants que han vingut de fora, són el que es consideren espècies invasores. I de moment a la nostra comarca no han fet un mal encara excessiu, però se sap que al Delta de l'Ebre i en altres llocs estan ja començant a fer autèntics estrossaments, és a dir, que hi ha que tindre-los controlats. L'exposició estarà entre els 16, és a dir, el dia d'avui i el 30 de juny, i pràcticament l'horari que té l'Ajuntament i la Casa de la Cultura per a poder gaudir d'ella. I res, convidar-vos a que vingueu a veure-la i tindreu, jo penso, de segur una experiència que no vos deixarà en absolut indispensats, és a dir, és que quedareu prou sorpresos i espero que vos agradi. Vinga, vos animo a que vingueu.